Estimades famílies, som la classe de tercer B, volem recitar el poema. Postal de Nadal, d'Isabel Barriel. Esperem que us agradi. Postal de Nadal, vas buscant una idea, cercant la millor postal per felicitar aquest Nadal. Inventa't un poema, escriu 4 mots que parlin d'amor. Relata una història de pau, llum i foc. Dibuixa un bosc de sabers del nord. Pinta amb estil i alegria, enganxa i estels de color. Ja és la millor postal per felicitar aquest Nadal. Tota plena de vida, amb un tros al teu cor. Tota plena de vida, per emmirallar el món. Isabel Barriel.
bons